Jo em dic Mercè, estic al Centre BSB Bellesa, Salut i Benestar d'aquí als Hostalets de Balenyà. És el segon any que participo a la fira, des de l'any passat que es va començar. I al meu centre, a part d'haver-hi l'estètica, fem molt tema de teràpia iorveda que ve de la Índia. És una teràpia que treballa a l'organisme tant el que és el cos, la ment i l'esperit i es regeix segons les característiques de cada persona, que es desgloba amb el que en denominen doixes, que són característiques, no? Responsabilitats que cada persona té. Hi ha els doixes que en diuen Vata, el dosha Pitta i el dosha Kapha, el moviment, la digestió i l'estructura. Tothom tenim de tot, l'únic que a vegades sí que a nivell d'estrès o d'alimentació o de forma de viure la vida, que podem ajudar en aquests equilibris o els podem desequilibrar. La Ayurveda ajuda a equilibrar a través de massatges, de teràpies, però a més a través d'alimentació. Boníssim, boníssim. I quina és la teva contribució en aquesta fira de Teca Sana i què et sembla estar participant-hi? Per mi és molt agraït perquè ajudo a veure una visió una mica diferent del que és l'alimentació, però a mi també aquesta fira m'ajuda molt a entendre moltes altres coses que jo no hi arribo o no tinc el coneixement, no? Llavors és un intercanvi molt bonic, molt especial i recomano a tothom que si no ha vingut aquest any, que l'any que ve vingui, que realment aprendrà moltes coses i com que es fan xerrades molt xules, de veritat és que és molt d'agrair. Gràcies, Mercè, de zona d'aquí Balenyà, amb el Centre de Salut BSB, Bellesa, Salut i Benestar. Molt amable i fins la propera. Molt bé, moltes gràcies i us espero a la propera.